vocació a Venus. Mare dels Enèades, voluntat dels déus i dels homes, Venus dolça, quan sota la volta dels astres arriba als pobles la mà portadora de naus i la terra fructífera d'éssers vius, car és per tu que has concebut tota mena de vida, tot, en sorgint del no-res, contempla els fulgors que el sol llença. Fugen per tu els vents i les boires del cel, tan bon punt, o deessa, tu apareixes, i la vila obrera de terra, sota els teus peus, fa néixer les flors amoroses. Sobre les aigües somrients de la mà, el cel brilla en serena llum estampada, i esclata llavors la bellesa del dia primaveral, i valent s'alça el buf apuntant el favoni. De primer t'assenyalen les aus de l'altura, senyora, percutides el cor per ta força, és l'anunci, i ja voten pel pas tofanós els animals sempatgins, i travessen nedant els flums ràpids. Enduts per la gràcia es deleixen d'anar a qualsevol lloc que tu te'ls emmanis. Finalment, per les mars i les serres, pels rius que brolleixen, per les cases frondals dels ocells i pels camps que verdegen, fas que en cada un dels seus pits la flor es faci via i, evidentment, se'n propagui el llinatge dels segles. Com que, per tant, és només tu qui la natura governa, dins els límits divins de la llum no hi ha res que sorgeixi, res que esdevengui joiós i digne d'amor sense tu. Vull que em siguis company en els versos que sol he d'escriure. Maldo, en un cant que ha de celebrar del món la natura. Dona, doncs, o divina, gràcia eterna als meus versos. Fes que entre tant els salvatges treballs dels exèrcits, per mar i per terra, reposin tots en molícia del son, que només tu pots fornir als mortals la pau dolça. Mart, omnipotent, que regeix els salvatges treballs de la guerra, cau sovint els teus braços, vençut per la nafra immortal, de l'amor, i es coitorça mirant-te amb ulls covetjosos, i amb adalit s'alimenta d'amor i no pot redreçar-se, i l'esperit li resta, divina, pendent dels teus llavis.